a totes i a tots. En primer lloc, vull agrair-vos que estigueu així per conèixer la iniciativa legislativa popular Tres Voltes Rebel, en la qual fa mesos que estem treballant. És un tema que fa temps portem damunt la taula. De fet, mentre treballàvem va aparèixer el tema Escòcia i en el nostre cas vam voler anar molt més enllà i fer que el País Valencià estigui a l'avantguarda d'Europa i del món. Què demana la nostra ILP? La ILP que us presentem és breu però és contundent. Demana dues coses fonamentals, i és que per un costat demanem l'accés gratuït i universal als productes sostenibles per al període, per a totes les dones, xiquetes i persones trans que ho necessiten, i per un altre costat el que volem és que en tots els espais públics es disposi de productes convencionals d'un sol ús per a persones que ho necessiten en un moment puntual. Perquè imagineu que ara, entre totes les persones que estem així, la quantitat de dones és elevada, no? Imagineu-se que estarem a la biblioteca i seria molt més probable que a alguna de nosaltres ens baixara la regla a que ens pegarem un bac o ens farem un tro al cap i necessitarem tirrites o alguna cosa oxigenada. En totes les farmacioles dels espais públics haurien d'haver productes convencionals per a en aquells moments puntuals que necessitem poder accedir. Aquesta iniciativa és necessària i urgent per molts motius, però sobretot per acabar amb la discriminació cap a les dones i acabar amb aquesta forta agressió ambiental que provoquen aquests productes. En primer lloc, la discriminació de les dones que pel fet de néixer dona patim i estem obligades a suportar aquesta càrrega econòmica cada mes durant vora 30 anys. La regla, o la menstruació, com podem dir-ho, és un procés fisiològic que vivim les dones des dels 10 fins als 54 anys. Sempre ha sigut un tema tabú, i ho sabem, i s'ha volgut associar a quelcom brut o vulgar. En la societat actual, tot i els avenços en altres matèries, la regla encara s'amaga i vegem com, per exemple, no hi ha informació sobre la copa menstrual o els productes sostenibles per a la menstruació. La desinformació va més enllà encara. No vos podeu imaginar la quantitat o la manca de dades i d'informació amb la qual ens vam trobar a l'hora de preparar tot l'argumentari per a fer aquesta proposició de llei endavant. I, clar, aquesta discriminació social, aquest silenciament d'un fet repetís fisiològic ha fet que la dona patisca una discriminació econòmica. No ens enganyem, és la falta d'informació el que ha fet que siga un tema tabú en tots els àmbits de les nostres vides. La discriminació ancestral que pateix la dona amb la menstruació ha fet que es visca com a normal, i ho dic, el fet que cada dona hagi de costejar la despesa que suposen els productes per al període durant aproximadament aquests 30 anys de vida menstruant que parlàvem. Aquest cost està valorat en més de 58 euros en tampons a l'any per persona, comptant el preu més barat del mercat. La ILP Tres Voltes Rebel el que contempla és la gratuïtat de tots els productes sostenibles que hi ha en aquests moments per a la menstruació al mercat, atenent així les diferents cultures que convivim al País Valencià, perquè en funció de les característiques fisiològiques de cada dona i de la seva cultura, per exemple, se n'utilitzen d'uns o d'uns altres, i això s'ha de contemplar també. I, per un altre costat, en segon lloc, volem acabar amb la quantitat de deixalles de difícil tractament i eliminació que generen els productes convencionals per al període. Ens hem quedat en els anys 60, els anys de l'usar i tirar, d'expansió del consum ràpid del model capitalista. Veiem com avancem en solucions ambientals mentre el tema dels residus dels productes per al període segueixen els esquemes de fa dècades, i això encara ens deixa més clar que la menstruació és un fet secundari tant per al mercat com per a les institucions. Mentre la copa genera vora 12 tones de residus reciclables a l'any, els productes d'un sol ús, generen més de 3.000
Quan el cost econòmic, la copa té un cost de vora 4 euros a l'any, si fem una mitjana, no? Mentre que els tampons es costen vora 60 euros a l'any, com he anomenat. Això ens donaria que una dona gastarà 113 euros més o menys en la seva vida menstruant si empra una copa menstrual. En canvi, la quantitat puja vora els 1.800 euros en el cas dels tampons a l'any, a la vida menstruant. Ojo. Aquestes xifres estan calculades en base al preu més baix del mercat. Per tant, cap dona pot gastar menys, però sí que en pot gastar més, en funció de la marca, qualitat i el preu del producte. D'ací el que deduïm que els productes sostenibles tenen menys cost econòmic i, molt més important també, ecològic per a les dones. I aquest cost és el que la ILP vol que deixi de repercutir sobre les dones, perquè això no ha de ser una qüestió o una despesa de gènere. En definitiva, es tracta les dones com es tracta la natura, com una cosa de segones, quelcom no essencial. Històricament s'ha tractat a les dones com a la natura, tant a les dones com a la natura com a ens subalterns. I al final estem parlant de desenvolupar un dret. No podem posar pedaços i volem acabar amb una discriminació, repetits, per raons de gènere. En definitiva, al final és fer que es complisca la llei de la Generalitat Valenciana. L'Estatut d'Autonomia contempla en l'article 10è i 11è l'obligació de la Generalitat d'atendre les persones que pateixen marginació, pobresa o exclusió i discriminació social i a vetllar per impedir qualsevol tipus de discriminació de cap mena entre dones i homes. Fins i tot remarca i llegís textualment el cas d'aquelles persones que poden ser tractades per raó del seu sexe de manera menys favorable que una altra de distint sexe en situació comparable, com és el cas de la discriminació per la menstruació. Amb la ILP Tres Voltes Revert estem desenvolupant un dret, el de les dones, a no haver de suportar una càrrega econòmica, que en la mateixa situació els homes no pateixen. A més, estem posant mesures concretes per millorar la salut ambiental i això vol dir que no solament ens importen les 10.000 signatures que ens cal recollir, sinó que s'ha de fer pedagogia i evidentment volem portar-la a les escoles perquè mai no podrem acabar amb la desinformació que hi ha i amb l'ocultació de la menstruació si no comencem a fer pedagogia. Tot i que les xiquetes i els xiquets de primària no poden signar la ILP, considerem important que es faci aquesta pedagogia, com he dit, que se'n parli de la menstruació a les aules, que deixi de ser un tema tabú i una llosa per a les dones de les futures generacions. Això, en definitiva, no és una ILP per a les dones, sinó que és una ILP per a totes i tots. Jo abans de res també voldria fer una referència a que podem presentar aquesta iniciativa legislativa popular perquè el País Valencià compta amb una llei que regula les iniciatives legislatives populars de les més avançades que n'hi ha. I això no seria possible sense la iniciativa d'Antonio Montiel en el seu moment, que la va portar avant i crec que és de justícia reconèixer que si avui estem així i avui podem començar la primera passa a legislar una cosa tan important com la que estem parlant és també perquè va haver algú valent que va decidir que la participació ciutadana anava en l'ADN de la política. Un cop dit això, jo crec que està tot extraordinàriament ben explicat i per tant intentaré no reiterar-me. Com a home, crec que estem davant d'una d'aquestes desigualtats que passen desapercebudes, que en la societat actual, en la societat on ens hem criat, on m'he criat i ens hem criat amb el fet que estem així, a ningú li passa ni tan sols pel cap que això sigui discriminatori. Quan ho és. I quan ho hem estat parlant, fiques la vista una mica arrere i te'n recordes quan estaves en l'institut o en l'escola i és de veure la vergonya, ja directament, al marge del cost econòmic, la vergonya de xiquetes o dones joves que començaven a tindre la regla de com explicar això. I això no s'explicava, no se socialitzava. I això és un problema que espero que amb aquesta ILP ficant aquesta temàtica
al debat públic també puguem començar a solucionar-ho. És una discriminació que passa per normal. I a mi m'agrada fer una reflexió. Si els homes tinguessin la regla, això seria gratuït des de fa molts anys. I això estaria legislat des de fa molts anys. I una anècdota que jo sempre ho penso. Si els homes tinguessin la regla, els anuncis de compreses no tindrien un líquid de color blavet, perquè fa fastigós el roig. Seria roig, perquè seria normal i no passaria res. Per tant, quan analitzem això veiem que hi ha una discriminació i n'hi ha una doble vara de medir. Com dic, donem per suposat i donem per normal que les dones, per fet de néixer dones, hagin de pagar un peatge extra senzillament per un fet fisiològic. I crec també, com a home, que estem obligats, com a demòcrates, com a persones d'esquerres i com a éssers humans, a involucrar-nos en aquesta lluita. I un bon punt és començar a signar aquesta iniciativa, començar a moure aquesta iniciativa. Hem de demostrar que els homes estem per una igualtat real, perquè quan parlem de si això creiem que s'aprovarà en les Corts o no, perquè jo no dono cap dubte, les 10.000 signatures les tindrem en breu, quan creiem que s'aprovarà i estem convençuts que s'aprovarà, però no oblidem que ahir n'hi ha gent d'extrema dreta que està en contra de tots els avanços i són reaccionaris. I per tant això també és una cosa de demòcrates i d'antifeixistes, fins i tot m'atreviria a dir, d'explicar-los que la societat avança i per molt que estiguen ells a les institucions no passaran. I per tant nosaltres amb això tractem de donar un pas més. Nosaltres ho hem hagut de dur avant, i ho hem dut avant Esquerra Republicana, perquè pensem que el republicanisme és la manera que les persones siguin més iguals possibles. I quan ens hem oposat a l'ampliació del Port de València ho hem fet pensant en l'Horta, pensant en la ciutadania de València. Quan exigim les immatriculacions que ha fet l'Església ho fem pensant en el patrimoni de tots i de totes, no en contra de ningú, sinó del patrimoni de tots i de totes, d'allò públic. Quan presentem iniciatives a les Corts Espanyoles per a que es paguen el deute històric als valencians, perquè volem uns serveis de qualitat i necessitem els diners i volem rodalies i volem sanitat com qualsevol altra persona de l'Estat. Però tenim tot això al cap i encara que l'haguéssim iniciada, l'haguem poguda registrada com a Esquerra Republicana del País Valencià. No ho hem fet, no ens amaguem qui som i ja està, i crec que queda clar, tots ens coneixem. Però ho hem volgut fer a títol individual perquè els nostres noms estiguen al costat de totes aquelles persones que vulguin donar suport a això i tots aquells col·lectius que li vulguin donar a això. No volem que sigui una iniciativa legislativa popular de partit, ha de ser transversal, per quan arriben les Corts que ningú tinga cap excusa perquè l'han signada uns o l'han signada els altres és bona o deixa de ser bona. I volem que el País Valencià se situa a l'avantguarda. Igual que he dit que estem a l'avantguarda gràcies a Antonio Montiel per la llei de la iniciativa legislativa popular, a l'avantguarda de la defensa de la igualtat d'homes i dones i en la defensa de l'ecofeminisme, perquè són les dues pates indestriables d'aquesta lluita. Nosaltres som independentistes i volem una república valenciana, però crec que aquesta llei, més que altres iniciatives, que poden parlar de banderes i denominacions que les tenim, no patiu que ja aniran sortint. Crec que aquesta iniciativa és l'exemple del que és el republicanisme, que és un país valencià de gent lliure i igual, d'homes i dones iguals, en els mateixos drets exactament. I no em queda més que animar a totes les persones que estiguen interessades, a totes les entitats, a totes les persones a títol individual, a tots els grups municipals dels ajuntaments, perquè nosaltres anem a preparar mocions per a plens, etc. i diguem que les alliberarem per a que qualsevol persona, qualsevol col·lectiu pugui fer-la arribar al seu ajuntament perquè s'adherisca a l'Ajuntament a la iniciativa legislativa popular i per a que es facin fedataris i tinguin per a recollir les signatures, tinguin un espai. Ho ha comentat la companya Maria Pérez, volem que això arribi a les escoles, volem que arribi als instituts, volem que arribi a tot arreu i per tant presentarem aquesta iniciativa allà on ens demanen que la presentem. I anirem a tot arreu i no ens fan por els quilòmetres d'aquest país tan llarg que tenim.